Som a Gerri de la Sal, concretament al monestir de Santa Maria del segle XII. Quan hem arribat aquí ens hem trobat aquest cercle. Vist així, davant del monestir, podríem dir que potser és una al·legoria al matrimoni en forma d'anell, o a la vida, que sempre es tanca el cercle, o potser, sent una mica més esotèrics, un forat de cuc o un espai temporal que et porta amunt i avall en el temps, no ho sabem. O sí, potser sí que ho sabem, perquè, mireu, això és sal. I sal en forma de cercle a Gerri de la Sal només pot voler dir que aquí s'hi ha fet un ritual. Sabeu quin? Nosaltres sí. I si vosaltres el voleu saber també, haureu de veure el capítol de Patrimoni de Llegenda titulat precisament així, Gerri de la Sal.